El 15 de maig, els palestins i palestines d'arreu del món recordem la Nakba, que va provocar la creació... L'ocupació és un negoci que li permet perfeccionar tàctiques i models de seguretat que després els estats compren per reprimir les... L'ocupació fa 65 anys que dura. Espanya i Israel tenen relacions sòlides i un volumen de... Israel és un dels estats més militaritzats del món. Les empreses privades espanyoles involucrades en aquests consorcis militars reben fons públics i altres facilitats de les estructures governamentals espanyoles. Exigim transparència amb els negocis que realitzen els nostres governs amb Israel. Que no tinguin cap relació amb un estat que vulnera els drets humans de la població palestina. Volem saber quants fons públics es destinen a la compra de material antidisturbis a Israel. Exigim a la Generalitat que no caigui en el joc de la normalització. Exigim transparència total amb les partides pressupostàries que gasta la Conselleria de l'Interior amb empreses d'armament israelianes. Exigim que els Mossos d'Esquadra no es formin en un estat que utilitza l'ocupació de Palestina com a laboratori per perfeccionar les seves armes i estratègies militars. Que los negocios entre el Estado de Israel y el Estado español dejen de estar ocultos. I que no tingui relacions amb un estat criminal que exerceix una ocupació militar extrema des de fa 65 anys. صباح الخير يا ولاد عمومنا تفضلوا شرفونا شو بتحب مضيفكم دم عربي ولا دموع من عيوننا